Bueno, molt bona tarda a tothom. Gràcies a Enginyeria Sense Fronteres i al grup guerriller que hi ha aquí a Tarragona per convidar-nos a la plataforma Aturem Barcelona World per venir a parlar precisament d'això. I cada vegada que faig una xerrada, i sobretot en els últims mesos, quan parlem de Barcelona World, cada vegada és més complex, perquè van anar passant els mesos, o fins i tot els anys, ja fa 5 que va començar tot això, presumptament. I clar, cada vegada que passa doncs, anem sumant factors, anem sumant incerteses, i cada vegada, encara que sembli estrany, per la plataforma és més complicat respondre a aquestes preguntes del què, el qui i el com de Barcelona. No? És a dir, és un procés una mica a l'inversa. Si a mesura que passa el temps això ho deixa més fàcil, és a l'inversa. A mesura que passa el temps, a vegades resulta més complex poder-ne parlar. Però bé, en qualsevol dels casos intentaré donar llums a tot aquest projecte ple d'ombres i exposar, si més no, la visió que tenim des de la plataforma Aturem Barcelona. Bé, nosaltres des de la plataforma, per parlar de Barcelona World, ens agrada molt invertir molt de temps a explicar el context. Val? El context on s'emmarca, en molts sentits, tot això. Per començar, tenim un context polític en el qual s'emmarca el projecte Barcelona World. Si ho recordeu, tot això neix el 2012, al setembre del 2012, quan hi havia aquesta disputa tan divertida entre Barcelona i Madrid sobre si a l'Eurovegas, el complex de casinos del magnat Sheldon Adelson, havia d'anar a Madrid o havia d'anar a Barcelona. Si us recordeu, hi havia aquestes disputes molt interessants en les quals podíem comprovar com jugava a veure quin govern, si el de Madrid o el de Catalunya, donava les millors condicions i a veure quin xef de cuina volia posar el restaurant al complet. I coses d'aquestes vam arribar a veure. No res que ens estic inventant. I enmig de tot això, l'Adelson decideix que se'n va a Madrid. Després vam poder controlar com no va anar ni a Barcelona ni a Madrid. Però en qualsevol cas, Sheldon Adelson diu que l'Eurovegas el trasllada a Madrid i per tant el govern que hi havia llavors liderat per Artur Mas necessitava, doncs, com aquí diu, treure el conill del barret i dir que presentava una cosa molt millor, que era aquest pla B, no?, que substituïa a l'Eurovegas. Però aquest anunci no es fa uns dies després de que l'Adelson digui que se'n va a Madrid, sinó que es fa el dia abans. I això, aquestes dates són importants, perquè aquest anunci del pla B, del suposat pla B de Barcelona World, s'efectua abans que l'Adelson digui que decideix anar-se'n a Madrid. A banda d'aquesta contextualització política, també tenim una contextualització econòmica i d'uns interessos particulars d'aquest projecte. Aquest projecte, a on se situa? Aquest projecte se situa a uns terrenys, entre Vilaseca i Salou, en el que se'l coneix com el Consorci Recreatiu Turístic, en el qual són uns terrenys que, per si no ho sabeu, van ser expropiats l'any 1989 en prou de l'interès general que era, doncs, construir un parc temàtic per Catalunya. Així va ser com el govern Pujol va fer, doncs, una llei expressament l'any 89 que justificava l'interès general de tenir uns terrenys destinats a ús turístic i que, per tant, com que l'interès general es podia expropiar els terrenys. Això, encara que sembli sorprenent, s'ha passat. I el Tribunal Constitucional fins i tot va donar la raó amb aquesta llei, que un recinte per ús turístic justificava l'interès general i per tant justificava l'expropiació. Bé, després de molts anys i molts anar i venir de Parc Temàtic de PortAventura i tot el que anem tenint després, que donaria per 10 conferències més, aquests terrenys, bona part d'ells, avui dia estan en mans de la Caixa. Bé, preguntareu com pot ser, que els terrenys s'actuïn a cada demà de la Caixa, pot ser. La llei permet que això pugui passar després de molts anys i molts anar i venir de diferents empreses i administracions. Sí? I aquesta caixa, diguem-ne que li quedaven, doncs, en propietat més o menys d'unes 400 hectàrees, la meitat aproximadament
del que es va expropiar a partir de la llei de l'any 89. Però, per molt que ens ho prengui, la Caixa està en fugida, diguem-ne, d'aquests terrenys. La Caixa al seu dia va tenir accions de Port Aventura, se la va vendre. La Caixa va doncs, intentar doncs, fer diferents promocions, diferents negocis, els quals alguns han tingut més o èxit o menor. I també dic que en uns terrenys, que aquí diu, en concepte bancari podríem titular com un actiu tòxic, no? Els quals no pot treure cap tipus de rèdit, i el que fa doncs, és buscar el que ni podríem dir el compte útil per poder col·locar aquests terrenys o, si més no, augmentar els de valor. I així és com s'esdevé la fotografia de setembre del 2012, una fotografia molt interessant. No s'ha repetit més, eh? Però aquesta fotografia, que va ser la primera, sempre la posem, perquè és clau per entendre el projecte Barcelona World. Qui hi ha al centre de la fotografia? Isidre Fene, expresident de la Caixa fins fa 4 dies. Sí? Això no és casual, en el centre d'una foto on hi ha el president de la Generalitat, on hi ha 4 consellers, no? I el exsecretari del govern al centre de la fotografia, hi hagi Isidre Fene, i a més, a la vostra esquerra, veureu el senyor Atzarà, delegat de l'empresa Veremonte, i el tercer per l'esquerra, l'Enrique Bañuelos, el responsable màxim de l'empresa del grup Veremonte, que va ser el primer encarregat en promocionar i a difondre les bondats d'aquest projecte Barcelona World, el que després hem pogut batejar com el tonto útil aquest per buscar sortida en aquests terrenys. Bé, amb tot això, la pregunta és, doncs, què és Barcelona World? Doncs bé, després, això sí que ho tenim clar, o si més no ho tenim cada dia més clar, que és un recinte basat bàsicament en tres pilars. Sí? Els casinos, o el casino, ja veurem si serà un de molt gran o un de molt petit, o sis de molt petits o sis de molt grans, però en principi és ara mateix el que hi ha sobre la taula que ens parlem és un casino. Les àrees comercials doncs, de luxe, de grans marques, sobretot d'aquests outlets de grans marques comercials, i els hotels. Això serien una mica els tres pilars que podríem dir que sustenten des del 2012 fins ara aquesta idea de gran complex turístic, un resort turístic. No? Ens podríem preguntar doncs, si és el model o no que recomana el sector del turisme, perquè clar, en un territori com el de la Costa Daurada, on diuen, si més no, que un dels principals motors econòmics és el turisme, bueno, el normal seria veure si en els documents estratègics, no, de definició del futur del turisme de la Costa Daurada, si els indicadors econòmics i de tendències del turisme en aquesta zona reclamen o no reclamen que fes falta un resort turístic, no, en el qual doncs, el turista ho pogués tenir tot. La resposta, si més no abans, fins al setembre del 2012, era que no. Això, aquesta demanda no era, si més no, a sobre la taula des del sector pròpiament del turisme, sinó que eren unes demandes, no em posaré aquí a defensar el que s'ha batejat com a turisme familiar i turisme de qualitat, perquè això també té les seves consideracions, no? Però, si més no, el que sí que tothom pot constatar és que el turisme, en general, a grans trets, com a titular a la Costa Daurada, quin és el turisme? Evidentment, ve aquí pel sol i per la platja, això, o en una gran majoria podríem dir que ve pel sol i per la platja, però que vulguis que no, diguem-ne que es dispersa puntualment alguns dies, no? Per la resta del territori. Hi ha algun dia que anirà a Port Aventura, però també hi haurà algun dia doncs, que anirà a visitar la Tarragona Romana, a comprar les botigues d'arreu, que alguns fins i tot potser pujaran el Priorat, com fi, a no sé, però amb els tips que pugen de Salou, a Ciutat. Però és un turisme que, si més no, es reparteix i que, per tant, el model resort turístic, és a dir, el model que fa que el turista ho pugui tenir tot en un sol recinte, no és el que, si més no, està funcionant i que està demanant. Què s'anuncia, llavors, el setembre del 2012? El grup Veremonte doncs, anuncia aquesta macroinversió de 4.800 milions d'euros. Van anunciar 6 grans complexos de 87 hectàrees, 12.000 habitacions, que començarien les obres del setembre del 2013, estem a finals de novembre del 2017,
ara mateix, van anunciar que aquests sis grans complexes, no?, estarien decorats, estarien inspirats amb les grans economies mundials, un dedicat a la Xina, un a l'Índia, un als Estats Units, no recordo ja les altres grans potències amb les quals pertanyen inspirar aquests grans complexes turístics, però una mica a l'anunci que feien era aquest, no? I que a més, després, al cap d'un temps, això es va anar rebaixant amb la retirada del grup Veremonte, que en tot cas ja entrarem a parlar més tard dels detalls, va entrar l'Incasol en joc, després en parlarem, i van anunciar, no?, en comptes de 6, 4 resorts, casinos, centres comercials, centres de convencions, camps de golf, espais d'esports, de coses, n'han dit moltes que farien. També van anunciar, al començament van anunciar 40.000 llocs de treball, 20.000 directes i 20.000 indirectes, després van dir 17.000, de 10.000 directes i 7.000 indirectes, ara parlen de 9.000, anem traient zeros a les xifres, no? I també, al seu dia, el grup Veremonte el que feia bàsicament era buscar inversors. El grup Veremonte no era pròpiament qui construïa el resort, pròpiament, qui volia operar el resort, sinó que el que s'encarregava era d'anar per les clavegueres del món a buscar inversors. I així va ser com va trobar uns quants i els va fer desfilar el mes de maig del 2013 amb una roda de premsa a la Cambra de Comerç, en el qual doncs, va portar doncs, el representant de l'empresa Melco, una empresa de casinos del sud-est asiàtic, empresa que, per cert, sempre ho diem, un informe policial de l'estat de New Jersey als Estats Units veta absolutament aquesta empresa per la seva vinculació amb la màfia i crims concrets, i per tant aquesta empresa té vetada la seva activitat en els Estats Units per aquesta vinculació clara i directa amb crims definits i concrets, amb data i hora, i aquí doncs, li van ficar la catifa vermella. També un dels inversors que van aconseguir van ser Value Retail, l'empresa d'outlets de grans marques, el que tenen els outlets de la Roca Vallès. Hotels Melià, el grup Peralada, també al cap d'un temps van aparèixer aquí, el grup dels casinos catalans, podríem dir-ho així. El seu dia també va sonar doncs, el nom de Caesa, una empresa de casinos dels Estats Units. També va aparèixer Invest Industrial, que us preguntareu qui és Invest Industrial. Invest Industrial és la Port Aventura, sí? L'empresa, la marca que hi ha al darrere de Port Aventura. I Hard Rock Café, que és la que últimament se n'ha parlat més. De manera que només queda rock. Val? Totes les empreses i totes les filades d'empreses que van anar passant, no entrarem aquí a explicar com han entrat i sortit cada una, perquè també donaria per moltes conferències més, però ara mateix a sobre la taula, però justament només ens queda l'empresa que prova. I bé, detalls de coses que han anat sortint. El seu dia, això evidentment ja no està aquest mapa que veieu, l'esquema que veieu no està en vigor, però és perquè us feu una idea de les coses que es van arribar a dir. Barcelona World havia de ser això que veieu, és a dir, un recinte en el qual doncs, hi hauria una zona dalt de color blau que és Barcelona World, on hi hauria els casinos, una zona central que és el Barcelona Park, Barcelona Village, Barcelona Park and Golf, amb l'àrea verda més gran d'Europa, això ho deien els inversors, més gran que el centre del parc, i al final, tocant a la platja llarga, Barcelona Beach, una zona exclusiva pels clients del recinte. Ja veieu tot amb noms molt propis del Camp de Tarragona, Barcelona per tot arreu, com si no tinguéssim topònims. Després això va desaparèixer perquè Barcelona World va ser una marca que va registrar el grup Veremonte, en el moment que el grup Veremonte va decidir marxar, tot això va desaparèixer. Què més hem vist? Hem vist com, això no és broma, el delegat del grup Veremonte de Tarragona, el secret Zarà, va anunciar que hi hauria un monorail a la zona de Barcelona World. I això no és broma perquè hi ha un capítol del Simpson, que això passa, no sé si l'heu vist, i és realment és l'esquema pel qual el procés Barcelona World es repeteix amb el monorail. Arriba un gran magnat, anuncia una gran inversió, que és fer un monorail quan s'ha construït descarrila. No? Pues, aquí el monorail no es va construir, però el descarrilament del projecte sí que ha succeït. Després hem tingut imatges virtuals com aquesta, que segurament això és res, és el mateix, perquè em fan dibuixar això quan no estaven fets ni molt menys diguem, els plans amb els quals es detallaria el projecte constructiu del projecte, ni se sabria qui operaria
el projecte i van dir que farem això que veieu aquí al mig, entre aquí dalt hi hauria el parc temàtic de Port Aventura, sí, i aquí baix la zona de xalets de Salou, i això és l'autovia de Salou a Tarragona, en aquesta zona que hi ha aquí al mig, és la que situaria en el complex Barcelona World. Després, l'última és aquesta gran guitarra, que seria un hotel, que bé, ens costa de poder definir i d'explicar el que en pensem de l'hotel en forma de guitarra. Es pot semblar molt bonic o no, però pels qui ens dediquem al planejament, al medi ambient i a l'urbanisme tant, clar, no sé per què perdem el temps en fer planificacions territorials parcials i catalans del paisatge, no? que ens diuen com han de ser les façanes fins i tot, i arriba avui i diu que farà un tema majoritari i tothom ho apel·leix. No? Bé, en fi, coses que han anat passant. En fi, tot això a on es situa? Es situa en aquest triangle que forma el cap de Salou, no? Entre la Pineda, Salou, Vilaseca, i nosaltres sempre volem resaltar la presència propera, que també té el polígon petroquímic amb tot això. També parlar de la relació entre turisme i química donaria per 10 ponències més, però perquè es feu una idea al seu dia, els qui teniu ja una edat ho recordareu perfectament, quan es va instal·lar Port Aventura, els conflictes que hi va haver entre el sector turístic i el sector petroquímic van ser molt forts, tant fins al punt doncs, que es va arribar a redactar un pla director el 2003, podríem dir que seria per posar pau entre aquests dos sectors. El sector petroquímic té uns plans de risc intern i exterior, i aquests plans de risc evidentment no estan adaptats a la injecció de milions de visitants que podria tenir suposadament el complex Barcelona World, i per tant nosaltres el que sempre hem insistit és que en el cas que això prosperi, evidentment caldria revisar i de fons aquesta legislació, aquesta normativa en matèria de risc químic, perquè no és gens menys creable tenir en consideració que almenys de 500 metres del límit del complex Barcelona World hi hauria ja directament el polígon petroquímic sud. Aquí unes imatges de la zona. El complex, perquè entenguem, se situaria entre el parc temàtic de Port Aventura i la carretera de Vilaseca de Salou a Tarragona, que ara passa just per aquí darrere, aquests terrenys d'aquí. Sí. Això és el camp de golf, que sempre hi ha una abundància de gent perdonant. Això és una fotografia que intentem posar sempre perquè veieu que són uns terrenys que estan tancats, són uns terrenys ballats, són uns terrenys 100% vigilats. Què volem dir això? Doncs que és fàcil que s'acabi fent, serà un complex doncs, en alguna mesura o en una altra, tancat i segurament de no lliure accés en tot el seu recinte, fet que, si més no, ens contraposa l'interès general que s'hauria de justificar. Bé, tot això, tota aquesta maquinària, com s'ha articulat per arribar fins aquí? Bé, al seu dia us deia que bueno, hi havia el grup Veremonte, sí, que era el grup que es va presentar i va figurar a la fotografia famosa del setembre del 2012 com el demandant, el gran promotor del projecte. I una de les seves demandes, que a més a més van exposar prou àmpliament a la roda de premsa aquesta que van fer a la Cambra de Comerç del maig del 2013, és que van suplicar al govern que, si això havia de tirar endavant, doncs faria falta retocs normatius i retocs amb la planificació, amb la qualificació dels terrenys. I així va ser com fins i tot demanar una modificació normativa, en concret va demanar la modificació d'aquella llei de l'any 89 que va permetre expropiar, no? Que va justificar l'interès general per fer parc temàtic i tot el que pogués venir després, i va permetre doncs, l'expropiació dels terrenys, la llei 2/89 de centres recreatius i turístics de Catalunya, doncs van demanar modificar aquesta normativa i com a tal doncs, van haver de comparèixer al Parlament juntament amb diferents persones i entitats, entre les quals també hi vam estar nosaltres, en el qual doncs, ells demanaven doncs, les condicions d'aquesta reforma normativa.
Després de diferents borradors i diferents versions, aquesta reforma normativa en què es va traduir? Que per cert va ser, com us deia, reforma normativa de la llei del 2/89 i de parts, ja que ens hi posàvem, i d'establiment de normes en matèria de tributació de comerç i joc. Per què? Doncs perquè bàsicament van permetre una rebaixa dels impostos del sector del joc fins al 10%. Ara mateix ens trobava una situació de gravació d'impostos en els beneficis del joc entre el 25 i el 55%, en funció de si guanyaven més diners o menys. Doncs se'ls baixava el 10, que això entraria en vigor en el moment doncs, que entri en funcionament el primer casino. Per tant, encara no ha entrat en funcionament, per tant això encara no està en vigor. Una llei que també feia que totes les noves implantacions de joc a Catalunya haguessin de ser en aquest recinte. Es possibilitava el joc a crèdit, malgrat informes en contra de la mateixa Generalitat. Es va possibilitar el joc a crèdit, és a dir, que si no tenies crèdit, doncs l'empresa de casinos te l'oferia. Evidentment, això les associacions d'afectats pel joc van ficar el crit al cel, perquè si una cosa no els aniria bé és que li facilitessin el diner per jugar al mateix casino. I que aquesta normativa, què va preveure també? Va preveure que en el cas que fos necessari modificar les previsions urbanístiques que ja existien en aquests terrenys, la Generalitat, el govern, pogués impulsar un pla director per modificar-les, per canviar-les, per adaptar-les a les necessitats de l'any 2001. Llavors, això ho vam demanar el 2014. Què van fer també la normativa que es va tramitar al Parlament? Doncs va deixar la porta oberta a la gestió de casinos, empresa o particular, al nostre entendre, de dubtosa de confiança. Malgrat que l'acord per aprovar aquesta normativa va incorporar els beneplàcits socials del Partit Socialista, perquè així va ser com ells ho van titular, aquests beneplàcits, entre altres coses, eren que podien operar empreses que haguessin comès fins a dues faltes molt greus en matèria de tributs sobre joc. Empreses que haguessin fet fins a dues faltes podien venir a operar en els terrenys de Barcelona World i només se'ls exigia, podríem dir, 2 anys de mans netes. No hauria parlat després. Ens tapàvem. I aquest va ser l'acord que se li va haver entre Convergència i el Partit Socialista per impulsar aquesta llei. Bé, amb tot això, el grup Veremonte, si no m'ho enrere, el grup Veremonte, que era qui precisament havia demanat tot això, el grup Veremonte, insisteixo, va ser el que va sortir la primera fotografia de la roda d'un sol govern, va ser el que va estendre l'alfombra vermella a la Cambra de Comerç de Tarragona a representar els inversors, va ser el que va anar a convenir al Parlament a demanar totes aquestes modificacions de normativa, de tributs, d'impostos, i també va ser qui va demanar que calia doncs, fer un pla director per modificar la planificació dels terrenys. Doncs un cop tot això ja va estar aconseguit, és el moment el que el grup Veremonte diu m'ho he pensat millor, marxo. No? I llavors, he de dir, quan, sorpresa per part de tots, alguns més que altres, entra l'Incasol, Institut Català del Sol, empresa pública, institució pública, depenent de la Generalitat, el qual doncs, acaba exercint, podríem dir, una funció relativament semblant a la que tenia el grup Veremonte, que és la de gestionar l'opció de compra dels terrenys. Això, després d'intentar-ho entendre, això el que vol dir és fer de corredor finques, per tant, clar, és a dir, la Caixa, en comptes de buscar el comprador directament, ho fa a través d'un altre, i aquest altre, doncs, el seu dia era el grup Veremonte, doncs, ara ho acaba fent l'Incasol, doncs bé, acaba gestionant aquesta opció de compra, és a dir, l'Incasol, al fons, és qui acaba de fer la funció de buscar ofertes i buscar inversors, i això ja s'ha prorrogat fins a 3 vegades. No? Perquè cada vegada el termini de 18 mesos, perquè en 18 mesos són clar, ja està tot fet, no? I 18 mesos han passat, 18 mesos també, i 18 mesos també. S'han prorrogat ja fins a 3 vegades. Pregunta que fem nosaltres, quina legitimitat té aquest ens públic per fer corredor de finques de la Caixa? Al nostre entendre, no en té cap. I més tenint en compte que l'Incasol, pròpiament en els terrenys
del Consorci Recreatiu i Turístic no interès. L'Incasol moltes vegades sol actuar sobre zones en la qual l'Incasol té terreny, quan no era el cas. Així doncs, després de tot aquest desgavell d'entrades i venides d'empreses, en la qual doncs, les últimes notícies que suposo que sabeu, si no, doncs les torno a explicar, és que l'única empresa que va quedar i l'única empresa que va optar a guanyar les llicències de joc de casinos que li permetria construir en aquests terrenys que s'han modificat la seva planificació amb aquest pla director, l'única empresa que va quedar és Hard Rock. Sí? Presumptament aquesta empresa, o presumptament no, això en principi està confirmat per fons del govern, va presentar el seu projecte ara doncs, a finals de primavera, principis d'estiu, un projecte que segons la mateixa Generalitat és d'una extrema complexitat. I això, aquesta extrema complexitat, ha fet que la Generalitat no hagi resolt definitivament que els hi concedeix aquestes llicències de joc i que, per tant, permet a Hard Rock doncs, presentar tots els documents a fons doncs, per poder demanar doncs, pròviament el projecte constructiu, pròviament les llicències de construcció, tot el que fes falta, tot el que està previst en el pla director. Això no ha passat. Després estem en una situació política, com bé sabeu, que ara mateix, que per molt que el govern volgués donar el xec de cessió definitiva, no hi ha ningú que el pugui firmar, perquè això depèn del Departament d'Economia. El conseller, per desgràcia, està a la presó i el seu segon, que és el senyor Lluís Salvador, està destituït. Per tant, ara mateix ens trobem que aquesta concessió definitiva, si és que s'esdevindrà mai, serà quan hi hagi nou govern, a no ser que amb aquesta delegació de competències que han fet el govern espanyol, algú del govern espanyol ho firmi, però doncs, encara mateix dubto molt que passi. Amb tot plegat, que abans d'explicar el que hem fet probablement des de la plataforma Aturem Barcelona World, alguns dels impactes pròpiament ambientals i territorials que nosaltres hem anat denunciant al voltant de tot aquest complex el Barcelona World, ja sigui amb les dimensions que es plantejaven al començament com amb les últimes, perquè al marge de si és un casino o dos en forma de guitarra o en forma de monorail, al final enteníem que suposava uns impactes sobretot, per exemple, en matèria de consum d'aigua, de consum d'energia i sobretot de intensificació d'uns usos turístics en una zona en la qual a l'estiu ja pateix d'una elevada massificació i que enteníem que segurament no era el model que calia tenir. Sense això, menys tenir que aquests terrenys, com ja preveia el Pla Territorial per Salvar el Camp de Tarragona, com que per desgràcia ja es van expropiar l'any 89 per un ús turístic, acabin destinant-se més tard o més d'hora a un ús turístic, però sempre el que hem defensat és que sigui evidentment un desenvolupament d'oci o turístic d'una baixa intensitat i realment amb inversions a la futur. I si realment no hi ha cap projecte que encaixi sobre això, perquè en els millors dels millors de Barcelona World han passat 5 anys i s'ha fet, no s'ha fet res, en el cas que no hi hagi res que això faci possible desenvolupar aquest terreny, però no és normal, és aquest terreny torni a les persones que se'ls van expropiar, com així també permet la normativa. I evidentment, una de les altres coses que nosaltres hem denunciat i que sustenta bàsicament el motiu perquè hi estem en contra és el model turístic que suposa l'implementació d'un projecte com Barcelona World, en el qual, com us deia, el pilar principal és el joc, són els casinos. I no és que estiguem probablement en contra del joc i dels casinos, però és que veient tota aquesta modificació normativa en el sector del joc que i veient sobretot el tipus d'empreses que venen aquí, no és el casino com el que tenim a la Rambla Vella, sinó és un casino com el que hi podria haver a Las Vegas o el que hi podria haver a Macau. I llavors la pregunta que ens fem tot això és, d'acord, si instal·lem un macrocomplex turístic com aquest, de les dimensions que siguin 5 i 1 o siguin 6,
La pregunta clau és, bé, serà un turisme que complementa l'oferta que tenim o serà el turisme que la substitueix, no? Perquè si el que hem de fer és que els mateixos turistes que ara venen, o potser alguns turistes diferents que puguin venir, en comptes d'anar a on van ara, van aquí, al complex aquest, i a més a més no surten a totes les seves vacances d'allà, perquè ho poden tenir tot, això ens interessa? O ens interessa tenir potser el que tenim, que és un turisme que, com deia, sí que busca el sol i la platja, però que, si més no, se reparteix pel territori? O realment és un turisme que complementa, és a dir, el fet d'instal·lar això farà que vingui molta més gent nova, no? I que per tant justifica aquesta gran inversió. És una pregunta fonamental i que fins i tot el mateix sector del turisme discrepa, perquè sense a vegades parlar algú del gremi d'hotel o algun director d'algun hotel de la Costa d'Aldar, ja et diu una cosa, sense parlar alguns professors de turisme de la facultat de la URB et diu una cosa, uns altres en diuen una altra, alguns són molt escèptics en públic, altres en privat, i en fi, difícilment ens trobem en una posició consensuada sobre el futur i la viabilitat de tot plegat. En fi, què hem fet des de Turem Barcelona World? Doncs això que fem ara, és a dir, intentar primer nosaltres entendre-ho, des de casa nostra intentant entendre-ho tot plegat, i hem passat 5 anys i crec que encara no ho hem aconseguit. Després del que un dels nostres altres pilars d'acció ha estat el d'anar a parlar, doncs, evidentment, amb diferents experts en matèria turística, amb sectors polítics també, evidentment amb les associacions d'afectats pel joc, perquè són un col·lectiu que cal tenir molt i molt en compte i que és un col·lectiu molt ocult a Catalunya, però que realment amb una incidència social i sobre la salut molt gran. S'estima que gairebé un 2,5% de la població catalana té algun tipus d'afectació pel joc, i això és molt greu, és molt gran. I a vegades pensem, això del joc, jo no jugo. No? Penseu una mica, quanta gent al vostre entorn cada setmana va tirar la primitiva, la 649, compra una butlleta de la 11, tira la quiniela i alguna cosa més. I si no ho pots fer, aquella setmana es posa nerviós o busca algú per fer-ho. Això és ludopatia. I a vegades la gent no és conscient que cada setmana està gastant 20, 30, 40, 50 euros en això. No? Llavors, el fet, evidentment, de promoure grans concentracions de joc va, doncs, en la seva contra. No? Què més hem fet? Evidentment, tota la batalla jurídica que va començar i encara perdura vers aquest projecte, bàsicament batalla que hem presentat contra el pla director, és a dir, contra aquest planejament, al nostre entendre, a la carta que s'ha fet anant modificant-lo cada vegada en funció de quins suposats inversors hi havia darrere. Entenem que això tampoc respon a l'interès general que hauria de respondre a un pla director. I també una de les altres lluites que aquí hem donat suport, que no l'hem emprès nosaltres directament, és la de donar suport als expropietaris d'aquests terrenys que es van expropiar l'any 89, que com a expropiació doncs, es va expropiar doncs, per un ús concret, per un objecte concret, se'ls va pagar per això, i això s'ha modificat, no? Perquè no és el mateix que tu t'expropiïn per fer, no sé, per fer un hospital o dues plantes que per fer un gran recinte hospitalari. No? Et pagaran una cosa si es pot fer una cosa, o te'n pagaran una altra si es pot fer una altra. No? I per tant, si amb aquesta gent se'ls va expropiar per un ús concret i per unes dimensions concretes, no pot ser, entenem nosaltres, i també ho entenen ells i l'advocat que els porta, que evidentment que arribi un pla director i això multipliqui diguem-ne els metres quadrats de construcció previst en aquests terrenys i a més s'incorporin usos com els casinos que no estan previstos quan aquests terrenys es van expropiar. Això donaria dret, si més no, doncs, a una compensació econòmica per aquest diferencial que se li hauria d'haver pagat. Un cas molt pròxim aquí, que serveix per posar d'exemple un cas d'aquest, és el de l'aeroport de Reus. L'aeroport de Reus, sí, va ser expropiat pels seus propietaris com a aeroport d'ús militar i després va ser transformat en aeroport d'ús comercial. No? Els expropietaris van demanar i van guanyar, perquè no és el mateix que tu t'expropiïn per un aeroport militar
que per un aeroport comercial. Doncs en aquest cas ens trobaríem el mateix. I bé, finalment vaig acabant. Quan acabarà tot això? Fa difícil de respondre cada vegada més aquesta pregunta, no? Perquè tot això va començar l'any 89. Aquí què vull dir? I torno a la primera diapositiva. Al nostre entendre, Barcelona World no ha estat mai el pla B de l'Eurovegas. Aquesta és la nostra teoria, l'anem sostenent difícilment, l'anem sostenint, però creiem que més que no era el pla B, sinó que era el pla A. Perquè són uns terrenys que ja provenen de l'any 89 i que únicament responia a l'interès de la Caixa, que no és qualsevol, d'aquests terrenys posar-los en circulació. I insistim una vegada més i una altra que han passat 5 anys, no s'ha ficat cap primera pedra, tot i que s'havia de ficar la primera pedra el setembre del 2013, segons els mateixos inversors, però s'ha modificat la llei del joc, s'ha modificat la llei de l'any 89, està en vigor un pla director que modifica substancialment les condicions urbanístiques d'aquests terrenys i, per tant, d'una manera o d'una altra, la Caixa li ha dit, bueno, perquè la Caixa, si ven els terrenys demà, ja van passant més que fa 5 anys, si els ven d'aquí 10 anys també. Val? Sí que és cert, doncs, que probablement en aquest temps doncs, la Caixa haurà de pagar uns quants impostos més que fins ara, perquè aquests terrenys probablement tenen major valor, però segurament no segur, l'increment de valor és substancialment gran. Per tant, nosaltres diem sempre que tardarà el temps que passi d'alta, no? Perquè a vegades, quan sentim algunes declaracions tant dels inversors o dels antics promotors com d'alguns dirigents polítics, no, que diuen no, això, les obres començaran el gener del 2018. Escolta'm, si vosaltres teniu una finca dins del camp i voleu fer la reforma del vostre maset, hosti, la de permisos i tràmits que heu de demanar i mesos que han de passar, són uns quants, eh? Doncs a vegades quan sentim a dir, no, que això començarà les obres d'aquí 4 dies, no? I dius, home, escolta, les obres hauran de començar el temps que faci falta i amb els tempos reglamentaris i sobretot complint tota la normativa que veig que alguns dirigents polítics quan l'expliquen no la saben calcular massa bé. I com deia el Sergi Saladier, allò que ara sabem que no ha funcionat i que ens ha portat fins on estem, segurament no pot ser de cap manera que ens ajudi a sortir d'on som. I com diu el Faro en una excel·lent vinyeta publicada al diari Tarragona, tot està olvidado, inversiones, inversors, 30 milions, smart cities, beach clubs, i com diu el retomà d'esquerra, més val menjar calçots que menjar-se el món. Moltes gràcies i després també el pròxim.